Hola, buenos días a todos. Gracias por asistir a la conferencia que va a tener lugar ahora mismo a cargo del profesor Salvador Tarragó y que va a tratar sobre Cerdà Ingeniero de Caminos y su metodología de trabajo. A mí me gustaría decir un par de cositas antes de nada y después cederé la palabra a la profesora Teresa Navas, que nos presentará al Salvador Tarragó. Lo primero de todo es deciros todo lo que se está organizando alrededor del 150 aniversario del ensanche del Cerdà. Tenéis una página web que es aincerdà.org, que la podéis ver a través de internet, y que aquí tenéis podéis encontrar desde exposiciones, jornadas de debate, conferencias, seminarios, itinerarios urbanos, diálogos sobre la visión del pasado, del presente y del futuro del ensanche de Cerdà, de Barcelona. Y bueno, es una página que yo creo que merece la pena visitar y ver un poco las actividades que se están organizando. Desde mi punto de vista, destacar simplemente tres cositas, o mejor dicho, tres exposiciones. Una de ellas que se inauguró el pasado día 20 de octubre y que durará hasta el mes de febrero, que está en el Centro de Cultura Contemporánea y que lleva por título Cerdà y la Barcelona de futuro, realidad versus proyecto. La segunda, que está organizada por la FUTIC, que es la Fundación Urs i Territori Ildefons Cerdà, que es una fundación con la cual la SQUAL tiene convenio. Se inaugurará el día 24 de noviembre en las Drassanas y aproximadamente serán unos 1.000 metros cuadrados de exposición. Es la exposición central del año Cerdà y que se titula El ensanche de Cerdà, 150 años de modernidad. Y que la próxima semana, uno de los comisarios es Francesc Magriñà, como sabéis, y la próxima semana estará aquí y nos dará una conferencia sobre la exposición. ¿Vale? Entonces, pienso que es interesante. Y la tercera exposición, que se inaugurará en el mes de febrero, que es Cerdà y Barcelona, la primera metrópolis, y se inaugurará en el mes de febrero en el Salón del Tinel. ¿Vale? Y lo segundo que quería decir, es desde la dirección de la escuela expresar el agradecimiento a todas las personas que están involucradas en las diferentes actividades que desarrollamos en el curso Cerdà. En concreto, o en especial, al profesor Salvador Tarragó, no solamente porque es el organizador de todas las actividades del curso Cerdà, sino también como conferenciante y como comisario de la exposición que tendremos a partir del día 25 de noviembre de Ildefons Cerdà y Vida y Obra. ¿Vale? En segundo lugar, también agradecer a la profesora Teresa Navas por la conferencia que tuvimos el placer de asistir la semana pasada y también por ser la comisaria de la exposición que tenemos en el hall de este edificio y que durará hasta el próximo día 18. También agradecer la conferencia inaugural del señor Lluís Permanyé, Cerdà, un visionario maldito, que no sé si tuviste el placer de asistir el día 21 de octubre, que tuvimos la lección inaugural del curso. Y también agradecer por adelantado a los profesores Francesc Magriñà por la conferencia que tendremos la próxima semana sobre el 150 aniversario del Cerdà. Y también al excatedrático de la escuela, Albert Serratosa, que el día 18 de noviembre también lo tendremos aquí en la escuela y que nos dará una conferencia sobre el Cerdà planificador. Por mi parte, nada más. Pasar la palabra a la profesora Teresa Navas, nos hará la presentación del ponente de Salvador. Gracias. Gracias. Bon dia a tothom. Agraeixo en primer lloc a Mario de donar-me la possibilitat de presentar en Salvador Tarragó, que per mi és un mestre, és el meu mestre, diguem-ne, en tota
sentit generós, diguem-ne, que implica aquesta paraula. Vull fer la presentació basada en tres punts i molt breument. En Salvador el vaig conèixer una mica abans, però diguem-ne que la meva relació professional i amical comença a fa tot just 20 anys quan vaig començar a donar classes en aquesta escola, és a dir, l'any 1989, anava sent i pico, això és de formació professional, 1989, quan ell em va oferir la possibilitat de col·laborar amb les seves classes i en principi poder-lo ajudar. En aquell moment ell feia una assignatura que es deia que era obligatòria, de primer de la titulació superior de camins, que era... Ostres, terrible, no? Segueixo? Sí? Que es deia Història de la Ciència. En aquell moment a mi em va sonar doncs, com una assignatura realment estranya, absolutament estranya, però de seguida me'n vaig adonar que darrere d'aquell... aquella assignatura amb un títol com molt genèric i segurament no massa apropiada, no? per una escola tècnica d'enginyeria de camins, el que hi havia darrere era tot un aprenentatge i tot un contingut molt ben estructurat i molt interessant sobre el que suposaria una història de les obres públiques, no? De fet, si nosaltres passem la diagonal i anem a l'altra banda, doncs l'arquitectura té una llarga tradició d'assignatures d'història d'arquitectura, no? En aquella escola, diguem-ne, tenen molt clar que tenen un passat i aquest passat té una, no? un gruix i una intensitat de continguts prou intensos, prou importants com per poder transmetre en aquest moment, no? I per tant doncs, són unes assignatures importants dintre del que és la titulació. En canvi, a l'escola no passa el mateix i malauradament, fins ara mateix, després dels 20 anys que jo concretament porto en aquesta escola, doncs crec que no s'ha assumit encara la importància que suposa la transmissió del coneixement de la història de les obres públiques. I jo crec que en Salvador Tarragó el que va fer en aquell moment, que ell ja portava doncs, uns quants anys fent-ho, doncs era posar això, no? en evidència aquesta importància de la història de les obres públiques, que no tenia per què seguir sent ignorada o poc estructurada, no? sinó que podia rebre un tractament tan seriós i tan interessant com el que pot tenir la història de l'arquitectura. Diguem-ne aquest en primer lloc i jo crec que això és una de les qüestions interessants que ell ha pogut aportar directament en aquesta escola i a mi personalment perquè en definitiva jo he vingut darrere d'ell i he intentat estructurar doncs, el mateix cos de coneixements. No? En segon lloc, el tema d'identificar Cerdà. Cerdà és un personatge que el coneixem, no? els barcelonins, i el coneix molta gent, encara que només sigui per allò de l'Eixample Cerdà, no? d'una manera fins i tot col·loquial. Hi ha molts graus, no? de coneixement de Cerdà. El que passa és que en Salvador va estar ja des del principi, i ho va demostrar ja en una exposició que porta uns quants anys i que la veurem a partir del dia 25 de novembre, a partir de l'any 76, del 1976, amb l'exposició de Ildefons Cerdà, Vida i Obra. No? Bé, en aquell moment fer una exposició sobre Cerdà i també posar això en evidència, no? la importància del personatge no era tan clar, no? ni molt menys. Significava un repte, significava realment entrar, diguem-ne, en el grup dels pioners de la reivindicació d'un dels personatges més interessants de la història i de la cultura que hem tingut en aquest país. No? Clar, identificar Cerdà, jo crec que en el cas d'en Salvador volia dir treballar amb els grans, no? amb els grans del país, que els tenim en un moment de la història, no? perquè en definitiva tot el nostre transcorre sempre és temporal, no? però que, bueno, que ell doncs va veure claríssim que era un dels grans personatges que havien tingut i que concretament es vinculava amb les seves àrees de coneixement més concretes com és l'urbanisme, l'arquitectura, etc. No? Per tant, tot el que suposa l'ordenació i l'actuació sobre el territori. Clar, sentir parlar Salvador, jo recordo que era Cerdà, és Gaudí, és Forestier, és Guastavino, és Torroja, no? És a dir,
identifica Cerdà, però no només Cerdà, sinó tots els que venen també darrere d'ell, no? O fins i tot alguns que estan davant o són coetanis a ell, i que per tant són els grans noms, no? De, en aquest cas, de la cultura arquitectònica, de la cultura urbanística del país, no? Per tant, aquesta sensibilitat, no? Aquesta finor d'en Salvador per poder identificar quins són aquests personatges, crec que ha estat una de les lliçons més interessants que ens ha pogut aportar a tots plegats, no? I en tercer lloc, concretament, això com us deia que he començat abans a comentar de l'exposició feta en el 1976 i que després va tenir una continuació esplèndida i esclatant en l'exposició que es va dir Mostra Cerdà, Urbs i Territori, de l'any 1994, que es va fer a la Pompeu Fabra, i que allà, doncs, bé, es va veure per primera vegada tot el material que s'havia recercat i que no es coneixia en l'any 76, no? Quan ell va fer la primera exposició es desconeixia, no? Tots els materials originals, és a dir, la memòria de l'avantprojecte de Barcelona, la memòria del projecte de Barcelona, el projecte de reforma també de Madrid, que ell en diu la teoria de la viabilitat urbana, l'avantprojecte de Docs, encara que no exactament el projecte original, però sí la referència al projecte, és a dir, tota aquella informació que en l'any 76 estava molt clar que faltava, no? I que s'havia d'acabar completant algun dia i que es va tenir la sort que bueno, doncs es va poder recuperar. L'exposició del 94, doncs el que va fer és ensenyar amb tota l'esplendor, com dic, tots aquests documents, i jo crec que la gran aportació d'en Salvador, a part d'acabar, diguem-ne, de consolidar la figura de Cerdà, no? És a dir, hi ha un abans i un després de l'exposició del 94, clarament, és, i en els seus escrits, en el catàleg, doncs queda molt clar, posar en evidència també la potència del model de Cerdà, no? La potència del model d'Eixample. I ja no només del model d'Eixample, sinó el model que ell vol que sigui de caràcter universal, no? O que tingui aquesta dimensió d'universalitat, que és un dels trets més característics de l'obra de Cerdà. Bé, jo sóc dels que ha vingut darrere, diguem-ne. Val? És a dir, que per tant, per això dic lo de mestre, en tot el ple sentit de la paraula i a més amb tota la il·lusió que això suposa, no? I amb tot l'entusiasme que suposa tenir un mestre de referència i que per tant doncs, la meva exposició i tots els treballs que jo hagi pogut fer Cerdà, de Cerdà, jo com tants altres, doncs tenim com a referència tot el treball previ d'en Salvador Tarragó. Gràcies. Baixem. Sí. Bueno. Després d'una presentació així, on s'arruga. Moltes gràcies a Teresa, moltes gràcies a vosaltres per haver vingut. Aquesta classe, aquesta conferència, té un significat també més enllà, i és que em jubilo enguany i possiblement sigui l'última conferència que dono en aquesta escola. Per tant, diguéssim, s'ajunten tota una sèrie de aconteixements per donar-li almenys una significació personal interessant. He volgut parlar del Cerdà, com diguéssim, ja en aquest any Cerdà hi haurà una acumulació d'informació i d'estudis i d'anàlisis i de visions i de fotografies i d'imatges, no? Que acabarà inhibint-nos, no? Vull dir, en aquesta societat de consum en què estem, doncs, tot si no es prodiga a través d'una llau d'informació gràfica sembla que no celebri prou, doncs he volgut una mica cenyir-me a una conferència purament parlada, no presentaré cap imatge, intentaré suplir-ho doncs, amb el contingut, no sé si seré capaç, almenys l'objectiu és de transmetre-us un Cerdà doncs, molt proper a vosaltres, als enginyers d'obres públiques i enginyers de camins, perquè, diguem-ne, el valor de Cerdà, a més de ser un fet històric, no? De ser un personatge lligat a la història de Catalunya i que va fer tantes coses i tan important, però més important que tot això és que és un model, no? És un mestre en el sentit veritable del terme, no? És un model intel·lectual, un model moral, un model professional i un amic.
I aleshores, quan un reuneix tantes virtuts, doncs és una potència d'il·lusió i de recanvi i d'ajuda al llarg de la vida. Diguéssim, aquest és el gran valor del Cerdà. Una vegada el coneixes, una vegada entres a estudiar la coherència de la seva vida, com del discurs teòric a la realització pràctica hi ha el mateix home, que no es contradiu, que al contrari, amb cada manifestació demostra una nova faceta d'un grau de perfecció i d'un grau d'exigència i un grau de vocació, diguéssim, de servei a la societat i al desinterès, etc. Tot això, que com sabeu és absolutament escàs en la societat en què vivim. Estem vivint una època absolutament desorientadora i enlluernadora pels efectes, per les manifestacions de prodigi d'informació i d'imatge gràfica, però aquest enlluernament és, diguéssim, a base de l'atraco que ve després, de la misèria i de l'individualisme i del consumisme, etcètera, etcètera. S'ajunta de les pitjors èpoques de la humanitat, si no la pitjor de totes. I per tant, amb aquesta crisi que tenim al davant i aquesta falta de perspectiva i la sortida de fugit cada vegada més cap al davant, a tots els nivells, polític, econòmic, social, professional, la fugida com a solució. Doncs entendreu que en aquestes circumstàncies que hi hagi un referent que tingui la solidesa suficient com per a dir, para un moment, recapacita, posa't en qüestió, vull dir, mira l'univers i orienta't. Orientar-se vol dir mirar per on surt el sol, orienta't. Orient és per on naix el sol i tornem a saber, diguéssim, les coses on som primer, segon i tercer, i deixant-nos d'influenciar per circumstàncies de confusió i de desordre i de corrupció i de tantes i tantes coses. Aquesta és la importància del Cerdà. Això no hi ha milions al món que ho pugui pagar, que ho pugues comprar ni que ho pugues vendre. És un exemple històric que hem tingut la fortuna, jo he tingut la fortuna de participar directament a ressuscitar-lo. Cerdà, diguem-ne, era un personatge conegut a la seva època, molt respectat per quadres intel·lectuals i polítics molt importants del país, per això va tindre la transcendència que va tindre per imposar un placer de Barcelona, quan no hi ha hagut ningú a la història de l'urbanisme, no solament a Espanya, a moltes parts de ciutats del món, que no han sigut capaç de mestrejar la iniciativa privada amb unes condicions de generositat, d'ampada de carrers tan grans i de patis de llums, etc. Doncs aquesta figura estava totalment oblidada i sí que se'n recordaven els taxistes i tothom sabia que el projecte original del Cerdà hi havia a l'interior de les illes, era verd i només hi havia dos o tres costats edificats. Això encara recordo als anys 70, que vull dir, amb els taxistes vam fer la prova i en tres o quatre casos ens ho van explicar a la primera. La gent tenia com una intuïció que allò era algo important i la fortuna va ser que el Fernández Ordóñez, un enginyer de camins molt excepcional, també una figura d'una importància històrica molt rellevant, diguem-ne, va ascendir a ser president del Col·legi d'Enginyers de Camins, del Col·legi Nacional d'Enginyers de Camins, perquè les altres professions liberals, arquitectes, advocats, eren col·legis regionals, però l'únic col·legi d'alcance de tot Espanya era el Col·legi Nacional d'Enginyers de Camins, un col·legi absolutament anterior a l'anterior degà que havia hagut, el president, era, diguem-ne, no el vull qualificar, però havíem tingut topades importants. I el Fernández Ordóñez era catedràtic d'Estètica de l'Enginyeria a l'Escola d'Enginyers de Madrid
I aleshores era un enginyer, un professor doncs, molt imaginatiu, molt trencamollos, molt estimular la creativitat individual i la imaginació i per tant molt poc típic de, com a professor d'escola. I tenia una gran influència entre els estudiants, organitzava unes sortides anuals per visitar una determinada zona d'Espanya i ho organitzava molt bé i els sopars que feien i les visites d'obres importants li creava una, durant una setmana una festa permanent amb els estudiants de manera que tenia molta influència. I tan pront va guanyar vam anar a l'Arturo Soria, que és un enginyer de camins, un besnet del fundador de la Ciutat Lineal i un gran amic i un coneixedor de, com ningú de l'Ildefons Cerdà. Vam anar-li a proposar jo una carpeta que portava diapositives d'obres de fotografies del Mas Cerdà i d'altres indrets de Barcelona, etc. Li vam anar a vendre al fer una exposició sobre el Cerdà. I només van caldre 5 minuts. No? Li vam explicar la significació que no enteníem que tenia Cerdà, però donant-nos tota la confiança i ens va donar porta oberta per muntar una exposició fantàstica. Va ser una festa de l'esprit, no us podeu imaginar. Vam treballar amb 75 persones, no? Teníem com dos o tres plànols del Cerdà, no hi havia més informació, i aleshores, diguem-ne, vam poder posar en marxa la recerca i l'estudi de tota aquesta magnífica exposició i bueno, va ser tot molt maco perquè a l'inauguració de l'exposició va vindre el director general de carreteres, em sembla que era a inaugurar-la, però la universitat estava ocupada pels estudiants perquè en aquell moment es discutia si traien l'ensenyament de la història de l'art del batxillerat i com a carrera, hi havia un malestar en reivindicar i la universitat estava presa pels estudiants de Belles Arts i de Lletres i diguem-ne van bloquejar, nosaltres amb l'exposició vam aconseguir obrir l'accés que tenia no sé si heu estat a la Universitat Central, havia l'accés al rectorat, el rector. Només hi havia una universitat a Barcelona, perquè tinguéssiu idea de l'escala de les coses com eren amb el franquisme. Només hi havia un rector a Barcelona, que era després del capità general, que era la màxima autoritat política i militar a Catalunya, era el segon era el rector. I el rector entrava a la universitat per un vestíbul immens i a una escala imperial i independent dels estudiants que entraven per les portes laterals i encara que comunicaven entre elles el rectorat i els patis de ciències i lletres estaven tancats. Vam, amb l'excusa de fer l'exposició vam poder obrir aquestes portes i comunicar directament al rectorat amb els patis, no? Perquè vam inundar la universitat amb 70 panells de 4 metres per 3. Cada panell fotogràfic feia 4 per 3 metres. Igual que un anunci d'estos de publicitat de valles que veu al carrer, eren 70 cartells d'aquesta dimensió que, diguem-ne, estaven bastant pensats i els veureu reduïts, els veureu a l'exposició, tenia una càrrega ideològica i política de denúncia i de donar a tornar a recuperar aquesta dimensió, jo quasi diria revolucionària del Cerdà, amb tants fronts del coneixement, de la pràctica professional, de tants i tants i tants aspectes. Doncs bé, el Cerdà neix al Mas Cerdà, a Centelles, a la plana de Vic. A un mas, és que semblarà que explico una pel·lícula de l'Oest, en el sentit de que les coses són tan coherents i són tan maques, no?, que sembla que tot contribueixi a exaltar i a valorar la figura d'aquest personatge. El Mas Cerdà és un hi ha la fortuna immensa, és una finca molt gran, no sé ara exactament, deu tindre un centenar d'hectàrees ben bé, i està en un indret verge. A la plana de Vic, que hi ha com bastantes urbanitzacions i està, diguéssim, el creixement urbanístic ha sigut tan, com a tants puestos, tan desordenat i tan caòtic, doncs allà s'ha conservat per miracle. I aleshores és un altiplà, no?, en el qual hi ha la serralada del Pirineu de fons,
i a la part est està a la muntanya del Montseny. De manera que a l'hivern, doncs, les neus del Montseny sembla que estiguin a tocar i, per altra banda, primer terme, el Montseny com a referència. I és tan gran i el mas central està a una prominència, a una colina, diguem-ne, al cim d'un turonet, per a dominar tota la diversa extensió. Els masos sabeu que eren explotacions autosuficients per a tindre camps de conreu, de secà, de regadiu, de bosc i de prats, per tindre tota la producció agropecuària completa, i es conserva així. I aleshores hi han repartits tota una colla de masets, no?, que eren els que cultivaven les famílies pageses per a tindre en explotació tot aquell conjunt. I tot això es mantenia verge, no?, amb unes condicions en les quals, diguéssim, respiraves la Catalunya del segle XIII, que és quan va anar a parar la família al Mas Cerdà, amb tota naturalitat i amb tota directament. Per acabar-ho d'adobar, doncs, la finca està a tocar amb el congost del riu Congost, sobre aigua freda, de manera que hi ha un mirador, vam anar buscant i vam trobar un emplaçament d'uns afloraments rocosos de roques del secundari, on hi ha com un mirador natural on veus empicat al fons de la vall el pas de la carretera, del riu i del tren. De manera que, diguéssim, la visió urbanística anticipada ja era com una fotografia aèria, ja la donava directament. En aquest entorn espectacular, diguéssim, la formació del Cerdà jove, doncs ja va adquirir una coneixença de la realitat amb una profunditat que mai més oblidarà. Este contacte directe amb la natura li va permetre, diguéssim, orientar-se, no?, saber, diguéssim, la visió de la realitat amb les seves condicionants naturals més sòlides, més estables, més permanents, que li van donar una seguretat i li van donar unes bases, diguéssim, sobre les quals edificaria tots els altres processos. L'any, vam explicar l'altre dia a Lluís Permanyer, que va anar als 15 anys al seminari i va estar just un any estudiant llatí i matemàtiques, baixa a Barcelona. Baixa a Barcelona i es posa a estudiar mestre d'obres. Vol estudiar mestre d'obres i està un parell d'anys fent la carrera de mestre d'obres que es donava estudiaven matemàtiques juntament amb els enginyers militars allà on era el Parlament, l'edifici que era llavors la Ciutadella, i després, diguéssim, a la Junta de Comerç anaven a aprendre dibuix i estudiar arquitectura clàssica. La importància d'esta formació serà fonamental perquè li permetrà conèixer l'arquitectura. La coneixença de l'arquitectura per Cerdà serà un referent bàsic que li permetrà integrar després els estudis d'enginyeria de camins, però com una continuïtat i com una naturalitat, com ho manifesta magníficament la teoria general de la urbanització. I aquesta coneixença de l'arquitectura la complementa amb un fet dramàtic de la història de Barcelona, i és la primera crema de convents el 1835, i la presència amb l'entrada dels que van iniciar la revolta al Palau del Governador, tiren el governador militar per la finestra i arrosseguen el cadàver del governador per tota la Rambla avall, no?, i aquest espectacle de la gent enfurismada, no?, de la gent com boja, no?, li provoca un trauma que, diguéssim, com a veure Barcelona encesa pels convents, no?, i les esglésies. Això, diguem-ne, el marcarà també per a veure, diguem-ne, les conseqüències d'una revolució industrial iniciada amb les conseqüències que generava, no?, d'atur, d'explotació, d'increment
del sistema de treball, del treball artesà, que dins de l'exigència productiva hi ha unes condicions de vida dures que tenia, encara les noves exigències del maquinisme molt més fortes, exactament igual que ara, diguem-ne, amb deixar gent aturada, amb... I la consciència molt clara de que aquella situació de desequilibri i d'enfurismament solament es podia resoldre si es creaven unes condicions de vida per a que la gent pogués, diguéssim, reequilibrar-se, si pogués tindre un desenvolupament corporal i mentalment sa que resolgués el conflicte social. En aquest aspecte, diguem-ne, un utòpic, com molts altres, diguéssim, tècnics i intel·lectuals de l'època que vivien, diguem-ne, les primeres conseqüències més per contrast, no? Perquè la situació anterior, doncs encara una situació de societat on els vincles de relació personal i coneixença, penseu que les cases vivien, diguem-ne, en el principal vivia el propietari i en el primer vivia un burgès i dalt un empleat i dalt de tot hi havia les minyones i els treballadors i comunicaven tots per la mateixa escala. Per tant, diguéssim, este fregui, este contacte directe feia doncs que pesés més la consideració personal del tracte i la coneixença directa que la diversitat d'interessos de classe que això s'originaria a partir de la marginació i l'expulsió de la població fora del centre en els barris perifèrics i per tant la possibilitat de crear l'abstracció de l'odi, no? Deixar créixer l'odi amb aquesta desconeixença de les persones i de la gent. El tercer episodi important és l'anar a Madrid a estudiar enginyer de camins perquè, diguem-ne, aprèn dos o tres lliçons molt importants. Primera, descobreix la importància del poder, no? El poder polític, no? El poder de l'Estat i la capacitat d'actuació que l'Estat té amb la creació, diguéssim, d'una estructura organitzativa, sobretot en el moment en què s'està plantejant també les primeres conseqüències de l'aparició del ferrocarril. S'està discutint ja, per l'exemple anglès sobretot, diguem-ne, ell acaba la carrera el 49, doncs per al 48 s'ha construït el ferrocarril Barcelona-Mataró i per tant, diguem-ne, descobrir, no?, l'enginyer de camins és el tècnic específic que crearà, diguem-ne, la xarxa ferroviària que transformarà radicalment l'estructura del país i aquesta consciència tècnica, no?, de la potencialitat, però sobretot a través de la formació que l'escola descobreix el poder de la ment, el poder de la racionalitat, de la capacitat, diguem-ne, d'afrontar els problemes amb serietat i donar-los solució per complexa que sigui la situació. Això esdevindrà, diguem-ne, el pilar central de la figura de Cerdà, no?, una intel·ligència fora del comú, com ha explicat m'ha agradat el nom que ha donat la Teresa al reconeixement, no? El Cerdà, el gran, no? com Alexandre el gran, no? Diguem-ne, aquestes persones en les quals, diguéssim, es mereixen amb la història, no es mereixen només amb la història de Catalunya o la història d'Espanya, no. El Cerdà va publicar la teoria general de l'urbanització el 1867, el mateix any en què per punyetera casualitat o no apareix la teoria de les espècies del Darwin i apareix el manifest comunista, no, apareix el Capital del Marx. Tres figures que al llarg del XIX seran, diguéssim, els eixos centrals de les ciències socials i de la significació del canvi que la revolució industrial produirà. Cerdà està en aquesta escala de la història de la humanitat per a, diguem-ne, poder-se medir i comparar amb els grans, no? I aquesta grandesa es fonamenta principalment amb una intel·ligència superior, amb una capacitat d'anàlisi, amb una capacitat de treball
invencible, infatigable, que sotmet, diguem-ne, l'estadística, sobretot l'estadística urbana, a una explotació i a una intensitat. Busca la veritat objectiva, busca les realitats aquelles demostrables, indiscutibles, i per això necessita, diguéssim, l'eina de l'estadística urbana, sobretot, per demostrar que les condicions de vida a Barcelona són absolutament inadmissibles, de que els desequilibris socials són increïbles, de que la renovació de l'aire per haver respirar les persones amuntegades, dos i tres persones dins de la mateixa habitació, ha de provocar necessàriament la degradació biològica i física de la gent, etc, etc, etc. No? De totes aquestes tres etapes de la naturalesa del mas al principi, del pas per Barcelona i el pas per Madrid, esdevindrà una síntesi personal potentíssima. Un home en el qual, gràcies també a la fortuna de quedar hereu d'un patrimoni familiar molt important, realitzarà, diguéssim, un acte revolucionari per l'elecció que va emprendre, que era de ser funcionari de l'Estat, de tindre garantida, diguéssim, el pervindre, amb una dependència dels encàrrecs que l'administració li donés i que acontentava absolutament el 99,9% dels enginyers de camins, doncs, amb tot el reconeixement cap al cos i la importància que tenia la carrera en aquells moments històrics, doncs els penja perquè sap el que vol. Saber el que vol, un, a nivell intel·lectual, a nivell professional, és de les coses més difícils que es podeu imaginar a la vida. Sembla mentida que una cosa tan elemental, a nivell immediat, a nivell, diguéssim, d'ambicions petites, per dir una cosa, no? Obrir-te un camí, fer-te un nom, ser reconegut, no? Fer diners, vull dir, crear una família, deixar una descendència, crear un patrimoni, vull dir, això és el que el comú de la gent, diguéssim, es planteja, però no és aquest tipus de saber que el Cerdà responia. Era un saber profund perquè, diguéssim, la seva intel·ligència i el seu compromís amb la realitat estava a una alçada d'exigència que li obligava a molt més, no? I este saber el que volia era buscar crear una nova disciplina, l'urbanisme, capaç, diguéssim, de crear unes noves ciutats on les condicions de vida de la gent que anés a viure li permetés, diguéssim, desenvolupar l'esperit i desenvolupar el cos, no? Amb unes condicions òptimes de salut i mental i física, com per a crear, diguéssim, resoldre aquell trauma social de confrontació de classes socials, etc, etc. Aquesta era l'ambició profunda del Cerdà. I per això no dubta, no? Una utopia. Pel comú de la gent tenien de considerar-lo un boig, de reduir-lo d'escala per no sentir-se tots ells unes persones massa vulgars, no? El Cerdà tenia que ser un desmesurat perquè, diguéssim, es planteja esta elecció que, a més, amb una claredat i amb una programació vista en perspectiva des del darrere, sembla que, diguéssim, fos una superintel·ligència amb una programació gairebé, diguéssim, tan rigorosa i tan calculada que era impossible. El fet segurament no devia ser així, però donat que vivia unes condicions de la realitat tan coherents, tan lògiques, la realitat és magnífica perquè et paga sempre amb la mateixa moneda que tu li dones, eh? Si tu vols jugar ràpid, de pressa, cop de colze, mig en sortir-te'n com pots i fugint cap al davant, només fas que entrompeçar i recollir el que has sembrat. En canvi, si vas amb grandesa, si vas amb generositat, si vas amb voler fer les coses ben fetes, la vida et respon amb la mateixa fertilitat i amb la mateixa profunditat. I això és el que permet explicar que el Cerdà vagi creixent i vagi augmentant i vagi cada vegada amb cotes més grans, no?
primer que res se n'adona, ja era també un clam a Barcelona, no només ell que se n'adona, de que la Barcelona murallada, tancada i asfixiada dins de les muralles com a plaça militar està en contradicció amb tot l'espai a l'entorn absolutament verge de camps de conreu, i per tant, diguéssim, la gent el diumenge, doncs, que han de poder, l'única sortida és sortir fora muralles per a viure este contrast, no? Per a viure esta realitat tan present, no? I per tant, l'odi que acumula a les muralles és el mateix sentiment col·lectiu que hi ha del crit aquell de abaix les muralles, i a cada oportunitat de govern liberal que hi ha surten piquets espontanis per a començar l'enderroc de la muralla, no? Doncs la primera condició que veu és que es necessita un coneixement objectiu de tots els voltants de Barcelona per a poder, diguéssim, planificar una nova ciutat en aquest entorn. Primer, com està en condicions de poder marcar el seu destí, doncs ofereix al governador civil que li autoritza a poder fer aquest aixecament topogràfic sense despeses, a càrrec seu, que solament si el treball després d'executat mereix una utilitat, doncs poder ressarcir-se de les despeses. Això era una forma de d'autoencàrrec, diguéssim, que estava previst a l'administració espanyola, de que qualsevol pot demanar una autorització, una concessió en aquestes condicions. Però per què acudeix al governador civil i no va a l'alcalde de Barcelona? Per una raó molt, molt simple, no? que és la que ha creat tota la confusió posterior per acusar el Cerdà d'estar al servei del centralisme de Madrid. Ell ve un eixample no limitat al terme municipal de Barcelona, a la distància aquesta de 1.250 metres de tir de canó que han des dels baluars a tot l'entorn. Ell ha estat percebent una nova ciutat que vagi des dels Besòs fins pràcticament a tocar a Sants. I per en aquesta grandària només hi ha una autoritat que governi, no?, i que són 7 municipis, que és el governador civil. Per tant, li toca al governador civil autoritzar-lo a fer l'aixecament, no a l'Ajuntament de Barcelona, que tenia un terme aleshores molt més limitat, acabava a mitjan de Gràcia, del Passeig de Gràcia, a l'alçada de Provença, i quedava Sants, quedava fora, i hi ha de Sant Martí detrás detrás del que és avui el parc de la Ciutadella, s'acabava Barcelona allà. Per tant, no li interessava esta ciutat. I també té molt clar, el que vol no és fer un eixample de Barcelona, el que vol fer és una nova ciutat. Ho té molt clar des del principi, que vol fer una nova ciutat. I per tant, tot està a l'escala de grandària i d'ambició amb la que afronta, no? I fa un treball tan ben fet, amb un aixecament topogràfic, amb corbes de nivell cada metre d'alçada, tan ben fet, que li ofereix, diguem-ne, a l'Ajuntament aprova l'acord de donar-li de crear una medalla d'or en reconeixement al grau de precisió i de rigor que aquest pla topogràfic, un dels primers plans topogràfics que es fan a la península, sigui pel Cerdà. En aquell moment Cerdà és polític, pertany al Partit Republicà Federal, i diguéssim a l'Ajuntament s'hi sent com a casa. És un moment dolç, diguéssim, de la política liberal, i l'Ajuntament, diguem-ne, té unes consideracions d'amplitud i d'obertura, de defensa d'interessos més generals que no les fases més conservadores que vindran representades per ja uns interessos molt més restringits i molt més corporatius, entre ells els dels propis arquitectes. I quan entrega el pla el topogràfic aquest tan precís i tan rigorós, adjunta, regala un plano vegetal superposat al topogràfic, on hi ha la proposta ja d'un avantprojecte, d'un eixample en dibuixat, que per desgràcia s'ha perdut, no coneixem, però que després, a través de documentació posterior, han pogut, diguem-ne, tindre una sèrie d'informacions, sobretot a nivell de les cases, no?
I demana, al mateix temps que entrega ja l'avantprojecte i d'allò, demana autorització per a poder fer, si s'aprova el topogràfic, la redacció del pla general de tot l'àmbit aquell dissenyat, no? Això és el 55. Mentrestant fa moltes altres coses, no? No para, vull dir, no sabem d'on treia les hores del dia i de la nit per a poder treballar. Segur que tenia un equip de gent, almenys els topògrafs, que van treballar amb ell a fer l'aixecament. Després han sigut personatges rellevants de la història de Barcelona. Per exemple, un era el Josep Fonseré i Mestres, que era un mestre d'obres, que és el que va fer el Parc de la Ciutadella, per exemple, és famós perquè va fer el Parc de la Ciutadella, i va fer molts altres jardins del tipus de jardins d'aquests del que hi ha en el Parc de la Ciutadella, de grans roques i cascades monumentals, etc. L'altre va ser Salvador Samper i Miquel, un arquitecte molt important a la història de Barcelona, que, diguéssim, de jove va poder treballar amb ell. L'altre era el seu propi germà, en Miquel. En Miquel Cerdà era el que seria avui dia un enginyer tècnic d'obres públiques, que a l'època se li deien directors de camins, i va treballar amb ell fent un dels directors dels equips topogràfics, i va treballar després quan va fer també el ferrocarril de Barcelona a Granollers i de Granollers a Sant Joan de les Abadeses. Doncs qui estava a la direcció d'obra de la construcció ferroviària era son germà Miquel. Per tant, diguem-ne, tenia tot un suport molt qualificat dels millors tècnics, perquè ell engendrava, al fer aquests treballs d'excel·lència, estava preparant al mateix temps els millors tècnics que hi havia a Barcelona per a poder, diguéssim, respondre en aquell grau d'exigència i de perfecció que hi havia. I això era un efecte multiplicador que anirà sumant al llarg de la seva vida. Finalment, amb el pla de Barcelona, l'entrega en el 59. I aleshores, a la segona part de la conferència, com treballava Cerdà, no? Quin era el secret de la forma de treball del Cerdà? Doncs una manera molt, molt senzilla. Era, diguéssim, la unitat del producte i productor. Era sempre agafar l'encàrrec, no? Com era un autoencàrrec, i per tant ja l'enfocava amb la visió de conjunt, amb l'amplitud necessària per a que comprengués tots els aspectes del problema, no deixar-ne cap fora que no fos decisiu, doncs aprofita cada encàrrec per a, primer, elaborar una teoria general que sigui com l'enunciat del problema, i l'enunciat i la resolució teòrica del problema, i aleshores l'aplicació pràctica d'aquesta teoria, no? I veiem que va esgraonant les etapes de la seva vida a través sempre d'aquesta teoria general de la construcció de ciutats aplicada al projecte d'Eixample i Reforma de Barcelona, que és el títol que porta el projecte de l'Eixample de 1859, no? I amb unes memòries de 1.500 i 2.000 pàgines increïbles, i on hi posa tota la documentació fonamental per entendre el seu pensament. I el seu pensament és, no sé si era Le Corbusier, que deia que només és transmissible el pensament, no? Doncs que és el que ens ha deixat com a herència més fèrtil, no? L'exigència de visió de conjunt, una, no? No hi ha possibilitat d'afrontar racionalment la resolució de qualsevol problema que tu no la puguis abastar amb la seva dimensió global per a poder controlar totes les variables que intervenen amb la resolució del problema. Dos, la necessitat també de no disseccionar, de no creure't, és a dir, utilitzem la capacitat analítica per a aprofundir en el coneixement d'aquesta realitat seccionada, però no et creguis que la realitat sigui ascendida. La realitat és sempre unitària, la realitat és sempre global, i l'única manera de poder accedir a incidir sobre aquesta totalitat és de forma també sistemàtica i globalitzadora. En aquest sentit,
planteja sempre un coneixement unitari i planteja que l'estudi de la ciutat, la dimensió física de la ciutat, la part diguéssim construïda o el marc geogràfic sobre el que s'assenta la ciutat, no es pot separar de la gent que hi viu a dintre, i ho explica en dos termes molt senzills: continent i contingut. Continent, el mar físic i geogràfic, el contingut, la població, és una unitat inseparable i s'han d'afrontar l'estudi de tots dos dimensions. Nosaltres, diguéssim, jo soc arquitecte i per tant amb una deformació professional tremenda, perquè ens absorbeix absolutament l'obra. Posem tot l'interès, i penso que l'enginyeria deu passar una mica exactament el mateix. És tan ja complicada la resolució dels problemes a nivell específicament constructiu i tècnic, que l'usuari, el ciutadà, gairebé, diguéssim, hi penses molt de passada, molt només al principi de manera abstracta, no en concret com un element de consulta i de col·laboració i de censura i de control, sinó, diguéssim, aïllat dins de l'abstracció de les teves variables autònomes amb la qual, diguem-ne, tu pogués vèncer el repte de la definició del projecte. Doncs, en aquest sentit, el Cerdà, diguéssim, contínuament, diguéssim, està reivindicant la unitat del continent i del contingut, però en el reconeixement de la ciutat exactament el mateix, la unitat de la habitabilitat i de l'accessibilitat i del moviment. En aquesta memòria del 1859 sorprèn la importància que otorga a l'habitatge, no? Proporciona una quantitat de planos d'habitatges per a cases benestants, per als nobles, classes mitges i cases per als treballadors, una quantitat de solucions de treballadors amb casats, treballadors vivent solters i en mitja pensió. De manera que l'habitatge ocupa, i des del principi, i aquesta és l'herència de l'estudi dels mestres d'obres, no?, en què condiciona absolutament el traçat de la ciutat. La viabilitat com a complement serà, diguem-ne, l'aspecte inseparable. Però l'habitatge en la primera fase del 1859 serà la dimensió i per tant el que li permetrà la concepció de la illa amb aquesta generositat de grandària, no? de buscant les orientat a nord la diagonal de les illes, o sigui, les illes, si agafeu la diagonal, està orientat nord-sud, i aquesta direcció nord-sud és la que permet el major grau d'assolellament a qualsevol façana, els quatre costats en què estigui disposat els blocs de cases, o bé pel matí o bé per la tarda, totes les cases tenien una exposició com a mínim de 2 hores de sol. Però és que, a més, el tipus de cases que està plantejant són cases d'una profunditat de 10-12 metres que no tenen patis de llums. Tenen directament ventilació directa a carrer. I com són carrers a fora, amb un arbrat cada 8 metres, i si són interiors d'illes, són jardins, el que ell en dirà, la ruralització de la ciutat era un fet, diguem-ne, absolutament assolit. Planteja a la portada de la teoria general de l'urbanització com a objectius principals, hi ha una frase que acaba dient això: urbanitzeu el camp, ruralitzeu la ciutat. La forma de resoldre el conflicte entre ciutat i camp ve sempre determinada per Cerdà, per aquest reequilibri de portar els avantatges de cada medi antagònic a la compartimentació i a la convivència del camp dins de la ciutat i de la ciutat en el camp. I això, diguéssim, ho resol perfectament. L'arborització que desenvolupa a Barcelona, doncs, ho demostra perfectament. Acaba el projecte de Barcelona i se n'adona que l'estudi que ha fet de la reforma urbana del casc antic de Barcelona no és prou detallat, no és prou aprofundit, i se'n va a Madrid per a poder fer l'estudi del casc antic de Madrid. A Madrid hi ha viscut 4 o 5 anys
hi ha un bon plano topogràfic de Madrid en el qual la xarxa de carrers té a sota la reconstrucció topogràfica dels desnivells existents, i això era una eina fabulosa per a poder determinar com les pendents venen determinades, els carrers venen determinats pels desguassos dels carrers, no? Els carrers caraners que apareixen a la visió estratègica del domini del territori, etc, etc. I llavors fa l'estudi del casc antic de Madrid, li permet de descobrir la viabilitat. Se n'adona, diguéssim, que l'element fonamental de la dimensió urbana és la viabilitat, no? I fa la teoria general de la viabilitat aplicada a l'avantprojecte de reforma interior de Madrid, no? Com a solució, i estableix aleshores els grans paràmetres del carrer, no? Estudia el carrer amb tota la seva magnitud. L'avantprojecte havia dibuixat carrers de 35 metres, tots els carrers amb 35 metres, amb aquelles seccions que es van ensenyar, de dos tramvies de tracció animal en el centre, cada medi de locomoció tenia la seva pròpia viabilitat i voreres ja també molt amples. Però a fer el pla general del 59 se n'adona que 35 metres no hi ha manera, diguem-ne, de poder imposar-ho a la pràctica, perquè els interessos dels propietaris no el deixaran viu, no? No el deixaran viu. I aleshores el restringeix a 20 metres, no? 20 metres, que era una transició, no? Molt important, una reducció molt significativa, però la que es va armar amb l'aparició sobretot dels xamfrans, no? Apareixen unes places de 20 metres de costat octogonals, allò va fer saltar tota l'educació i tota l'agressivitat que la propietat podia imaginar. Mireu, jo he redactat alguns plans generals, i quan surten a informació pública a l'Ajuntament, quan tens sigut prou innocent al principi, doncs d'anar a l'exposició pública en els plànols que havien penjats a l'Ajuntament per explicar als propietaris, doncs, el perquè d'aquell traçat, etc. No importa la racionalitat que tingui un pla ni les avantatges que puguin. Els propietaris veuen exclusivament el món a través del perímetre de la seva parcel·la. No els interessa absolutament per a res tota la visió de conjunt de la ciutat. I aleshores és com una manada de llops que et venen al damunt, no? I vull dir, i que si no els has respectat estrictament els límits de la seva parcel·la com a edificable, et serien capaços de menjar-te viu, no? Una agressivitat, bueno, doncs, aquesta agressivitat per a estendre a tota l'eixample places octogonals de 20 metres era una cosa, si hi ha un carrer de 20 ja era impensable. Penseu que tota Barcelona, la Barcelona del 18, la que s'urbanitza al Raval, es va convertir als antics horts directament en illes de cases. L'amplada de la distància entre carrers eren de 20 metres. Perquè eren cases de 10 metres a un costat, 10 metres a l'altre. Cada 20 metres tenia que haver carrers. Si coincidia, normalment buscaven sempre que la divisòria de les parcel·les fos un eix de carrer i un eix de carrer per aprofitar, i si no, donava per a dos mòduls. Però tot el viari que hi ha al Raval, quan tu li sobreposes el parcel·lari de les propietats agrícoles, surt calcat. Surt calcat, no va representar cap enfrontament amb la iniciativa privada, per això carrers sense continuïtat i curs de sac, etc., apareixen en abundància, no? Però afrontar a Barcelona amb l'extensió immensa que té l'Eixample, un carrer de 20 metres amb xamfrans cada 110 metres, era una bogeria que només el Cerdà, amb aquesta ambició il·limitada i amb aquesta intel·ligència superior, podia afrontar. Cap altra ciutat ha sigut capaç de poder, i cap govern ha sigut capaç de poder imposar una ciutat d'aquestes característiques, no? I bé, la fase següent és
el 63, l'estudi del ferrocarril és un motor de la seva recerca, no? La urbanització de la locomotora. Vol afrontar de front que el tren no quedi a les afores de la ciutat com a delimitar, creant unes noves muralles. I a París ha hagut un enginyer francès que ha inventat un tren vertebrat, que té radis de curvatura ja de 50 metres, ja no necessita els 150 o 300 metres de diàmetre amb el qual quedava fora o quedava soterrat el ferrocarril. Pot domesticar el que en diu la domesticació de la locomotora i ho pot introduir dins de la trama de l'Eixample. I aleshores refà completament el projecte, deixa de banda, diguéssim, tota la distribució d'equipaments i composició arquitectònica, la distribució dels blocs de cases que havia efectuat, torna a fer una nova recomposició perquè li aproven el pla del 59 a condició de que en comptes de dos blocs per illa en posi que tres. I aleshores amb aquesta excusa redibuixa, diguéssim, tota una nova distribució de blocs formant ja uns macroconjunts, unes macroilles d'una gran riquesa, amb el qual demostra una capacitat arquitectònica increïble de domini de l'espai públic amb una imaginació i amb una riquesa com per a realment sorprendre aquesta ensenyança, no?, aquesta fertilitat de la formació de mestre d'obres que portava. Doncs bé, bàsicament en allà crea tres carrers com el carrer Aragó. Sabeu que el carrer Aragó anava amb una rasa oberta a 5-6 metres de fondària, doncs fa el carrer Aragó, carrer Mallorca, carrer Rosselló, atreveixa tot l'Eixample amb aquestes rases a cel obert i aleshores agrupa al voltant cada quatre illes, fa un invent que encara ens deixa bocabadats i que no entenem, no? De fet, aquestes illes ferroviàries que planteja que la planta soterrani i la planta baixa i primera hi puguin haver tallers i indústria i del segon pis que en amunt fins al quart pis siguin habitatges. De manera que el ferrocarril que passa a la rasa té dos vies mortes a cada costat, de manera que serveixi que directament per la càrrega i descàrrega en les fàbriques o en els tallers que anaven al costat, no? I els altres dos vies eren de pas pels ferrocarrils. Aquesta integració d'habitatge i indústria al centre de la ciutat era una revolució que encara ara doncs, no entenem. La ciutat artesana, el que se'n diu la ciutat artesana, la ciutat abans de la revolució industrial, tenia la característica fonamental de que la casa artesana era unitat de residència i producció. És a dir, l'artesà vivia al darrere i dalt de la casa i a la part del davant hi havia l'obrador. Per tant, no tenia de perdre temps anant i venint. Sabem que una de les misèries de la ciutat industrial és el temps perdut que invertim d'anar de la feina a casa i de casa a la feina, 2, 3 hores, 4 hores cada dia, diguéssim, totalment improductives. Amb la superposició que el Cerdà replantejava permetia que realment, diguéssim, la interconnexió, almenys per una part important de la població, pogués, diguéssim, recuperar aquest horari perdut. Només coneixem un projecte de Le Corbusier, aquest altre gran arquitecte del segle XX, que va fer per a Olivetti un projecte de fàbrica on sobreposa a sobre els tallers de la fàbrica, sobreposa a dalt les oficines i l'habitatge. Però, diguéssim, no se li ha ocorregut a ningú més. Doncs, esta era una solució a un problema d'interconnexió de les xarxes ferroviàries i marítimes que volia aconseguir. La teoria de l'enllaç de les vies marítimes i terrestres aplicades al projecte de tallers i basars i estació d'estacions era, diguem-ne, aquest intent de distribuir aquestes tres línies ferroviàries al llarg de l'Eixample que, diguéssim, tenien d'anar acompanyades a totes les xarxes de tramvies de tracció animal per tota la resta de la superfície. L'any 67, això era el 63, el 67, l'Estat li encarrega la teoria general de l'urbanització. Vol que s'utilitzi
els coneixements del Cerdà per a urbanitzar els eixamples espanyols, que serveixi de guia el model de Barcelona per a que els eixamples de les ciutats espanyoles puguin tindre una base rigorosa i aleshores li demana al Cerdà la publicació de la teoria general de l'urbanització aplicada a la reforma i eixample de Barcelona. Són aquests tres volums dels quals l'atles de gràfics dels planos, per desgràcia, es va perdre i que va condemnar aquesta publicació a que pràcticament passés desapercebuda, perquè la densitat del discurs del Cerdà era un estil molt barroc, molt allò sense parar pàgines senceres gairebé d'un sol pàrraf, exigia un esforç de voluntat que molt poca gent ha tingut de realitzar. Si hagués tingut els planos com després s'han trobat, doncs allò hagués entrat pels ulls i hagués sigut molt més fàcil la difusió i hagués sigut més efectiva la influència pràctica que va tindre. Amb tot, diguéssim, solament el primer projecte d'Eixample de Bilbao i un concurs que es va presentar a García Faria a Mallorca repetien exactament les illes de l'Eixample i el traçat Cerdà com a model, perquè la perfecció de l'Eixample de Barcelona és l'aplicació a un cas concret d'un model de ciutat industrial complet. Això són coses, paraules, no?, que costa molt de saber exactament què vol dir. Van haver hagut molts esforços al llarg de la història de l'urbanisme modern del segle XIX i XX per a formular quina era el tipus de ciutat que resolia amb millor perfecció les contradiccions de la vida urbana, no? Han hagut moltes experiències, sobretot a Anglaterra, que finalment va anar ensejant a lo llarg del segle XIX, van haver diverses experiències d'empresaris i després de reformadors socials per crear el que després hem conegut com la ciutat jardí. La ciutat jardí és un traçat que té la ambició, igual que el Cerdà, de fer un tipus de ciutat que permeti mantenir el contacte amb la naturalesa i reequilibrar la vida urbana amb aquesta riquesa, diguéssim, de possibilitats que ofereix la vida moderna amb els transports, amb el ferrocarril, la producció industrial, però sempre, diguem-ne, d'una manera d'habitatge més dispers i més d'això. Va costar a Anglaterra tot un segle arribar a establir aquesta fórmula que, de fet, després, diguéssim, s'ha expandit, però que no resol els problemes d'una manera definitiva, perquè en quan la primera generació que s'estableix doncs venen els fills i s'han de continuar creixent i han de continuar parcel·lant i subdividint la reserva de sòl que han arribat a fer, acaba, diguem-ne, convertint-se en una ciutat dormitori, en una ciutat que no pot tindre els equipaments, ni pot tindre la indústria, ni pot tindre tota la infraestructura productiva que permeti la seva autosuficiència com era la condició inicial. Doncs bé, el valor del cas de Barcelona és que és la demostració pràctica, i nosaltres som els hereus 150 anys després, de que aquest model funciona. Funciona malgrat, diguéssim, s'hagi multiplicat per 3 la densitat que el Cerdà va preveure. El Cerdà va preveure en aquests 2 o 3 illes per illa, 2 o 3 blocs per illa, va preveure que amb 250 habitants hectàrea podia haver aquesta quantitat de vegetació que us deia, no? Doncs malgrat s'ha densificat 3 vegades més, a 750-800 habitants hectàrea, Barcelona continua resistint amb un equilibri, amb una sobretot, diguem-ne, la invasió de l'automòbil, no? La invasió de l'automòbil ha fet esclatar l'estructura urbana de totes les ciutats. Els centres històrics ja s'han convertit en inaccessibles i solament Barcelona, a partir del 1856-60, que és quan comença la SEAT a treure els models populars dels 600, no? Comencen a invadir Barcelona. Fins aleshores, fins als anys 60, Barcelona havia resistit perfectament el trànsit urbà sense cap problema. Companys meus que als anys 50 encara jugaven al mig del carrer a futbol, no? I paraven cada vegada que passava un cotxe, no?
per carrers relativament cèntrics, no? És la invasió de l'automòbil el que definitivament posa a prova l'ocupació viària, però gràcies al xamfrà Barcelona ha pogut resistir, amb avantatge, diguem-ne, aquesta saturació d'automòbils que havia significat. Doncs bé, per Cerdà l'important era fer un model teòric de ciutat en el qual, diguem-ne, s'hi pogués adaptar no solament l'habitatge, sinó també la indústria. Hi ha un exemple magnífic a l'Eixample per veure la capacitat de l'Eixample d'absorbir la indústria sense contradicció dins de la trama urbana, i és a la fàbrica Batlló, el que és avui dia l'escola industrial, al carrer Urgell, Rosselló, París, que són quatre illes de l'Eixample, d'una fàbrica, d'un propietari també molt intel·ligent i molt, molt creatiu, que va ajuntar aquesta fàbrica, va crear la millor fàbrica tèxtil a vapor a Barcelona. I amb una ximenea de 75 metres d'alçada resolia el problema de la contaminació, i aleshores encara per a més intel·ligència va saber triar un mestre d'obres extraordinari, el Guastavino, Rafael Guastavino, la citat de passada la Teresa a l'inici. El Guastavino va ser el gran constructor de les voltes a la catalana, va ser el més gran constructor, jo penso que ha sigut amb construcció amb maó, amb totxos, el més gran constructor de la història, perquè se li va fer petit Catalunya, se'n va anar a Estats Units, no? 1885, se'n va anar a Estats Units amb son fill, i a Estats Units patenta el sistema de voltes a la catalana i construeix els 1.000 edificis més importants de la costa est dels Estats Units. Els 1.000 edificis més importants de la costa est dels Estats Units. A Nova York tot sol en té 400. Des de ponts, esglésies, universitats, bancs, estacions i tot el que es poguéssiu imaginar amb voltes a la catalana, no? Doncs aquest és el que construeix la fàbrica aquesta, que és una obra d'art, no? És una obra d'art, tota ella i la ximenea, exactament, que li dona una pervivència a la fàbrica. Doncs, finalment, el Cerdà, a l'última època de la seva vida, quan esclata la Primera República, ja us ho va explicar la setmana passada, està de president, de vicepresident de la Diputació, amb una guerra civil, i amb motiu de que el president està al front dirigint la defensa contra els carlins, ha de preparar el pressupost de la Diputació, i un pressupost que, diguéssim, ha de comptar amb la formació d'un exèrcit per a poder fer front als carlins. I aleshores el Cerdà, com sempre, d'una manera intel·ligent i creativa, aprofita la creació d'un pressupost per a poder, diguéssim, establir un projecte de divisió comarcal. Ell està en discussió la creació dels partits judicials. El nou règim liberal de l'Espanya liberal té el projecte aquest d'aprovar una nova distribució de partits judicials, i aleshores el Cerdà els posa en funció de lo que ell en diu una confederacions comunals. I de manera una idea molt, molt anarquista, serà el primer que porta a terme una aplicació de comarcalització de la província de Barcelona. No serà fins al 36 que en Pau Vila, un gran geògraf, portarà a terme la comarcalització de Catalunya. Però al 1873 el Cerdà aprova, diguéssim, o planteja i resol no solament la comarcalització, sinó també tota la xarxa de viària, no? Aplicant el que ell dirà la llei d'irrigació, no? Una estructura que des dels masos interconnectats entre ells als caps de terme municipal comunicats, als termes municipals d'una comarca comunicats directament i amb connexió directa amb el cap de la comarca, i tots els caps de la comarca interrelacionats entre ells directament amb el cap de la cadascuna, amb el cap de la província, no? I tots els caps de província connectats directament i amb la capital de la nació, no? Una llei d'irradiació que porta a terme plasma amb un plano magnífic, i esclata la
torna la restauració borbònica, s'esfonsa la república i el Cerdà, encara que s'havia significat políticament com a president o vicepresident de la Diputació, doncs té encara l'humor i les ganes de fer una carta al ministre de Foment, que era el marquès de Corbera, que ell coneixia directament, i li demana que li doni el que vulgui, o una càtedra, es cregui una càtedra d'urbanisme per a arquitectes i enginyers a l'Escola d'Enginyers de Camins per a poder transmetre la formació d'urbanistes, que li permeti que li encarregui la planificació, doncs, del territori d'una província, no?, per a poder aplicar. Ell havia desenvolupat també, ja ho menciona de passada, la teoria general de la ruralització. Diu, de forma anàloga a com es comés la teoria general de la urbanització, de forma anàloga es pot aplicar a la teoria general de la ruralització. I donem, i de fet, amb el pla aquest de comarcalització no fa més que una aplicació d'això. Doncs donem, de fet, per a poder planificar tota una província sencera en el qual poguessin realitzar els plans d'eixample de les ciutats més importants i les reformes agràries per a poder aplicar un model que ja s'havia estudiat d'un gran geògraf espanyol que es diu d'una reforma agrària d'un nom molt precís que ara no recordo. I li demana, doneu-me una concessió ferroviària per a poguer, i que al mateix temps com feien als Estats Units, no?, que la concessió ferroviària permetés, diguéssim, la creació de noves ciutats al llarg del traçat per a poguer, diguéssim, gestionar i autofinanciar l'explotació ferroviària a través de la gestió de l'urbanització d'aquestes ciutats. O sigui, un home que, diguem-ne, ja està a la vora, morirà al cap d'un any, ja no té, diguéssim, o ja pràcticament albirat tot el que un segle i mig després veurem, el que és la planificació territorial avui dia, doncs és, diguem-ne, la teoria general de la colonització, era aquesta superposició d'urbanitzar les ciutats i reformar el CAP, no? És, diguem-ne, recórrer ell sol des de la Fundació Científica de l'Urbanisme com a disciplina fins, diguem-ne, la planificació global del territori a les diverses escales, no? I bé, doncs, només això que he plantejat des d'inici, les ganes de que aquest referent, no?, aquest referent pugui ser operatiu a la vida pràctica davant les dificultats que us trobéssiu, no?, amb les situacions difícils, en els moments més baixos que trobéssiu, que tot s'esfonsa, que vull dir, no val la pena defensar res, que, no, perquè no us fan cas, perquè us escombren, perquè, doncs, tot va de pressa i corrents. Penseu en el Cerdà, no? És un estímul, és un fre, és una gasolina, és una gran defensa, autodefensa, per a tindre un nord, diguem-ne, més o menys. El Gaudí, acabarem aquestes paraules de Gaudí. Gaudí deia, la ciència s'ensenya mitjançant lleis, l'art s'ensenya mitjançant exemples. L'aplicació de l'enginyeria és un art. Els francesos en diuen œuvre d'art, no? Ouvrage d'art, a les obres d'enginyeria, no? Són aplicacions sempre concretes, amb situacions específiques i diferents, i per a navegar a través del camp professional, no?, i saber quins models d'aplicació als diferents problemes hi ha, aquests fars, aquests exemples històrics que el Cerdà planteja, no?, diguéssim, són exemples d'autodefensa, d'autoestímul i d'autoresponsabilitat. Moltes gràcies. Doncs, el proper dia el Francesc Magrinyà entrarà a l'explicació de les avantatges, no?, la modernitat de l'Eixample, no?, com a per contrastar els diferents usos i les diferents capacitats d'absorció de diferents èpoques i diferents
exigències que, i com ho ha suportat, com si fos un xaval doncs, de l'Eixample, com si fos un xaval de 15 anys. Recordeu-vos de que a la Villa Olímpica, quan es va fer el 92 la Villa Olímpica, els millors exemples d'urbanització a la Villa Olímpica van ser la reconstrucció de dos o tres illes de Cerdà, no? Vull dir, el que va fer aquest, el, com es diu, l'arquitecte? Aquest que utilitza les superfícies blanques, el, soc un desmemoriat, el Ferreter. El Ferreter, amb gran intel·ligència, va plantejar la reconstrucció de tres illes de l'Eixample, el que era l'antiga propietat de la Casa Torres, de la Foneria Torres. I aleshores, diguem-ne, veus la modernitat de l'emplaçament, perquè realment resisteixen amb tota... Malgrat siguin esquemàticament, malgrat sigui d'una manera empobrida, encara respiren com, diguéssim, una gran actualitat, no? Un gran futur, no?